Si ens hi fixem en el mural, ens adonarem dels diferents elements que van apareixent. Un tractor conrea el paisatge rural que ens defineix. Unes gallines al costat de l'hort ens remeten a la quotidianitat diària. Al castell, l'església parroquial de Santa Maria, el nostre entorn patrimonial més immediat. Al capdamunt de la torre del castell, un membre del cos de guàrdia està tocant a l'uníson amb un eclesiàstic, que hi ha situat al capdamunt del campanar de l'església. La melodia del cant dels ocells, de Pau Casals. Unes formigues trafegueres transporten les lletres dels noms dels mestres que durant 40 anys van encapçalar l'equip d'escola i, sobretot, van transmetre la passió per ensenyar i aprendre. Fixeu-vos amb els llibres. La importància de la llengua, la música, l'arbre de les llonganisses que recorda la tradició de Dijous Gras. Per sobre de tot, la il·lusió representada a través dels estels que els nens i nenes enlairen cap al cel. Enric Orovich, a través d'aquest mural, ens descriu una escola vinculada a la vila, amb una funció activa, social i sobretot amb un ambient familiar que permet tenir un tracte molt proper, representat a través d'un estil artístic figuratiu.